Tràgic accident de trànsit aquest matí a la carretera de Misericòrdia. 2 persones han mort i una més ha resultat ferida en un accident que s'ha produït concretament al punt quilomètric 2 d'aquesta carretera. L'accident ha provocat retencions des de primera hora i els Mossos d'Esquadra han hagut de donar pas alternatiu. Hola a tothom. Comencem al Cambrils avui amb aquest accident de trànsit que s'ha produït aquest matí, com dèiem, a la carretera de Misericòrdia. Aquest divendres hi ha altres notícies que ens ocupen. Avancem primer les més destacades en el sumari. L'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda es prepara per l'últim pont fort de la temporada. Segons l'Observatori de la Fundació d'Estudis Turístics, la previsió d'ocupació situa en el 67%. Ara bé, tot apunta que gràcies a la tendència a reservar a última hora, aquesta xifra seria superada. L'alumnat de l'IES Cambrils i de l'IES Ramon Berenguer IV estrenaran menjador la propera setmana. L'empresa de càtering, cuina i gestió finalment s'ha fet càrrec d'aquest menjador. En aquests moments s'estan ultimant els preparatius. Victòria de l'Hermanos Berga Cambrils davant el Club Hoquei Alpicat en el primer partit de Salva Frank com a nou entrenador. El partit acabava amb un resultat favorable per als cambrelencs de 6-2. L'afició va poder gaudir del bon joc dels locals. Avui comencem l'informatiu amb una tràgica notícia. 2 persones han mort aquest matí a la carretera de Misericòrdia i una més ha resultat ferida en un accident en el que s'han vist implicat 2 turismes i un monovolum. Els fets s'han produït aquest matí a 7:15 al punt quilomètric 2 de la carretera, un cop passat el pont de la depuradora. Sembla que un dels turismes s'hauria embestit lateralment l'altre i un tercer vehicle s'hi hauria vist implicat. Bombers, ambulàncies i Mossos d'Esquadra s'han desplaçat al lloc dels fets. L'accident ha provocat retencions i els Mossos d'Esquadra han hagut de desviar el trànsit i donar pas alternatiu. Precisament avui els demanem molta atenció, molta cura si s'han de posar davant del volant aquest cap de setmana, que en teoria ha de ser complicat pel que fa al trànsit. La costa serà una de les destinacions favorites dels turistes nacionals i ja s'ha muntat un dispositiu especial des del Servei Català de Trànsit. Tot això per un pont en què l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda espera que superi la previsió del 67% d'ocupació. El temps sembla que acompanyarà i això dona expectatives a un sector que està a punt de tancar la temporada. Cambrils es prepara per l'últim pont fort en matèria de pernoctacions de la temporada. La previsió d'ocupacions hoteleres es situa en el 67%, segons ha fet públic l'Observatori de la Fundació d'Estudis Turístics de la Costa Daurada. Ara bé, des de l'Associació Hotelera Salou Cambrils La Pineda recorden que s'ha de tenir en compte que la majoria de visitants arribaran a última hora, perquè han deixat les reserves pel final, tal com marca la tendència a l'hora de viatjar. Per tant, el percentatge podria variar a l'alça, tal com ja ha succeït al llarg de la temporada, i caldrà veure i analitzar les xifres definitives un cop superat aquest pont del 12 d'octubre. D'altra banda, el Servei Català de Trànsit ja ha muntat un dispositiu especial de trànsit que anirà des de divendres a migdia fins a les 2 de migdia de dissabte. Es calcula que 500.000 de vehicles sortiran de l'àrea metropolitana de Barcelona i la costa serà una de les destinacions principals. Es calcula que uns 300.000 vehicles tornaran dilluns que ve entre el migdia i la mitjanit. Segons Trànsit, les retencions es concentraran a les vies d'accés a la costa, així com a les zones de muntanya i a les comarques on ja ha començat la temporada de recollida de bolets. El dispositiu especial dels Mossos durant aquests dies consistirà en el desplegament de 1.500 agents, que intensificaran la seva presència en les vies d'entrada i sortida als grans nuclis urbans. Atenció a l'autopista AP7 Sud, perquè podria ser una de les zones més conflictives.
El menjador de l'IES Cambrils hauria d'entrar en funcionament la propera setmana. Es tracta d'una instal·lació que donarà servei a l'alumnat d'aquest institut i també als de l'IES Ramon Berenguer IV. L'empresa de càtering, cuina i gestió finalment s'ha fet càrrec del menjador. Aquests dies són per tancar els preparatius per tal que tot estigui a punt de cara a la propera setmana. Els alumnes de l'IES Cambrils i l'IES Ramon Berenguer IV estrenaran nou menjador escolar la setmana vinent. L'entrada en funcionament d'aquest menjador servirà perquè molts alumnes es puguin quedar a dinar al mateix centre els dies que tenen classe per la tarda. El Departament d'Educació de l'Ajuntament de Cambrils, per encàrrec del centre, és qui s'ha encarregat de la construcció del menjador, que ha costat $500.000 d'euros. Hem estat treballant intensament per tal d'obrir el menjador al començament de curs. Això malauradament no va poder ser perquè era el primer any de funcionament i havíem d'aclarir diversos aspectes. Finalment també el centre ens va encarregar l'Ajuntament la gestió de la contractació de l'empresa. Nosaltres hem col·laborat en tot allò que està a les nostres mans, col·laborar amb el centre. I en aquest sentit ja podem anunciar que el proper dimarts, a la tornada després del dia 12, d'aquest dia de festa, doncs ja s'obrirà. En aquest sentit és una bona notícia perquè hi ha moltes famílies o hi ha famílies que ho estaven demanant i per tant mostrar aquesta satisfacció perquè finalment es posi en marxa. Esperem que ofereixi un bon servei i per tant també animar en aquelles famílies que fins ara no podien gaudir d'aquest servei que el coneguin, que vegin que són unes instal·lacions de primer ordre. Tot i la inicial voluntat que el menjar s'elaborés al mateix menjador, finalment s'ha optat per un servei de càtering, ja que només donarà servei 3 dies a la setmana. El càtering s'ha encarregat a l'empresa Cuina i Gestió, que és la mateixa que porta alguns dels menjadors de primària del municipi. Precisament que l'alumnat segueixi una alimentació equilibrada en els menjadors escolars és una preocupació per a molts pares i mares. La Generalitat ha publicat una guia d'alimentació per a totes les llars d'infants després de detectar que en molts centres falten aliments com ous, amanides i, en canvi, hi ha un excés de carn. Nosaltres avui hem visitat una llar d'infants on s'ofereix un menú equilibrat i variat i sempre amb el consens de pares i mares. Llegums, fruita, verdura, peix, carn... Els menjadors dels centres escolars juguen un paper clau en l'alimentació dels més petits. Aporten aproximadament un terç de la ingesta total diària dels nens i nenes. És per aquest motiu que el menú escolar ha de ser molt variat i equilibrat. Fem un menú mensual i cada setmana sempre hi ha peix, sempre hi ha ou, hi ha varietat, o sigui, hi ha pollastre i hi ha vedella, normalment. I de primers, doncs, també hi ha un dia que fem verdura, l'altre dia que fem puré, o sigui, de verdura en donem com si diguéssim 2 dies, després fem sopa de peix o arròs, paella, hi ha un dia també al mes, i llegums també un dia a la setmana. Combinem, doncs, hi ha un dia que donem llenties, una altra setmana que donem cigrons, i les altres 2 setmanes que combinem amb els pèsols, doncs, amb les mandonguilles o bé la patata. Si els nens i nenes han dinat llenties i truita, el més recomanable és que sopin verdura i peix. I per això es fa imprescindible la comunicació entre els pares i mares i el centre. Nosaltres cada dia, ells saben el que han menjat. Nosaltres de postres sempre donem fruita, això també ells ja ho saben, i en canvi per berenar sempre donem un làctic. Llavors ells ja, depenent del que mengem aquí, ja compensen a casa. Llavors, cada dia diem el que han menjat, si s'ho han acabat, si no, i llavors ells també a la nit ja saben el que han de fer. Un estudi publicat recentment per la Generalitat de Catalunya i que ha consistit en la comparació durant 2 cursos escolars dels menús, afirma que en molts d'aquests falten ous i amanides i que molts abusen de la carn. En general, però, els experts asseguren que han millorat molt. Obrim ara plana política. Les Joventuts d'Unió Democràtica tenen des d'ahir una representació a Cambrils. Militants, simpatitzants i amics de Convergència i Unió van assistir a l'acte a la seu del partit. La formació està encapçalada pel cambrilenc Edgar Berenguer. Edgar Berenguer és el nou cap local de la Unió de Joves de Cambrils. Les Joventuts d'Unió Democràtica de Catalunya tenen, des d'ahir, representació a Cambrils. Els membres de l'executiva, 4 joves cambrilencs, tindran a partir d'ara una responsabilitat i una secretaria per treballar. Edgar Berenguer, a més de cap local, s'encarregarà de la Secretaria de Comunicació i Política Municipal. Anna Rom treballarà els temes de joventut, esdeveniments i cultura. Imma Margalef, educació, esports i lleure. Èrica Borràs s'encarregarà de la Secretaria de Festes i Organització.